peix cru i herbes d'un prat. Vaig menjar-me una formiga un cop per accident. Picava una miqueta però no estava malament. Vaig provar medusa. Cocodril ben fregidet. Fer plural, fer moltes paraules que podem crear, que bé. Tens uns apunts. Molt bé. Amb torrades està d'allò més bo. Peix espasat. No el plat no em fan cap por. Molt bé, aquí, molt bé. Tresors que m'he trobat anant pel bosc i per no avorrir-me a casa faig combinacions. Barrejo quicos amb la coliflor. Que m'espera en el que encara no he tastat. Descobrir el plat, la sorpresa que m'espera.